Hola, descobridores! Avui al Pantà de Sau i a l'antic poble de Sau. Aquest embassament, que emmagatzema i canalitza l'aigua del riu Ter, està situat dins de l'espai natural de les Guilleries Sabassona. La construcció d'aquest embassament es remunta a l'any 1931, però les seves obres no van començar fins al 1942 i es van acabar l'any 1966. Això va causar una gran alteració del paisatge i una de les estampes més conegudes del pantà és quan baixa el nivell de l'aigua i apareix el campanar de Sant Romà de Sau. Com us hem dit, la inauguració va ser el 1962, però va trigar 20 anys en fer-se. Durant aquest temps que va durar l'obra, la població de Sant Romà va créixer. El nou poble de Sant Romà, que va estar situat damunt de la presa, tenia una colònia de cases pels treballadors, diversos xalets pels enginyers i un cementiri i una església, escoles i un quartell de la Guàrdia Civil. L'any 1962 el pantà es va començar a omplir d'aigua i finalment aquesta vila va ser abandonada per ser engollida per les aigües de la presa. La finalitat d'aquesta obra és doble: abastiment d'aigua potable i produir energia hidroelèctrica. El 1958 es va aprovar la derivació del riu Ter per abastir l'aigua a Barcelona i a la seva àrea d'influència. L'església de Sant Romà de Sau és d'estil llombard, construïda al segle XI. El seu campanar de planta quadrada marca el nivell de l'aigua i és una de les fotografies més emblemàtiques de Catalunya. Com a curiositat, l'església del Pantà de Sau està registrada com la més antiga del món que es conserva en peu dintre de l'aigua. La població de Sant Romà de Sau, a mitjans del segle XX, comptava amb 300 habitants. El poble vivia de l'agricultura, la ganaderia, l'explotació forestal, però la construcció del pantà va portar a l'expropiació de les finques i, a conseqüència, la desaparició del poble sota les aigües. Des del 2022, el pantà de Sau està al 18% de la seva capacitat a causa de la sequera, la pitjor que ha viscut des del 2008. El fet que es vegi gran part del poble és tan preocupant com inusual. Per això, els darrers dies hi han anat molts turistes. S'ha prohibit entrar dins del recinte del campanar per perill de desprendiments.